El conseller d'Economia i Coneixement no assistirà a aquesta reunió. Ha enviat una missiva al ministre d'Hisenda explicant doncs, les raons de la situació en la qual ens trobem, que és aquestes que jo els estic exposant, demanant una rectificació. Si Europa ha estat capaç de rectificar en una qüestió com aquesta, entenem que el govern de l'Estat espanyol en relació amb les comunitats autònomes també ho ha de poder fer.